quan tu fas una pel·li o crees una narració, sempre tens una guia, i la guia és l'espectador o el lector. Jo estic explicant una història per l'espectador. Jo tinc molta tendència a explicar molt, precisament perquè m'agrada, diguéssim. No? Moltes vegades, vull dir, m'haguessin insistit dues vegades més en que expliqués R4 i l'hagués explicat, perquè no puc evitar, saps? És que no... però no ho puc fer, però al final ho acabo fent perquè forma part de la meva manera de ser. Perquè em torna boig a explicar coses, però al final la guia, diguéssim, és espectador. És posar-te sempre en el pit de l'espectador, que és per qui estàs explicant les històries, no? Bueno, i llavors vas creant la narració i vas conduint segons, hòstia, ara vull que l'espectador cregui això, però hòstia, si faig això, pensarà, però clar, després es sorprendrà. Estic fent caricatura, però és una mica la guia, sempre és l'espectador, i jo com a espectador. Sí, però jo vaig fer periodisme, però ja amb la intenció de fer cine, El que passa és que quan jo vaig començar a estudiar, quan jo vaig acabar a COU, és el que deia abans, Sí, era abans, jo vaig acabar. Quan vaig acabar a COU, aleshores vaig tenir que decidir què feia, no? I llavors a mi, home, si, l'ESCAC, com a escola de cine que hi ha ara de Barcelona, tal, no existia en aquells moments. Sí que existia, però no com ara, diguéssim. Era una escola de formació professional, de FP, etc. I per tant no era una opció per mi, i llavors jo vaig decidir estudiar periodisme perquè, bueno, m'interessava i perquè vaig pensar que era una manera, era un camí per poder acabar fent cine més endavant, no? Perquè havia assignatures de periodisme que tenien coses... No era periodisme la carrera, era ciències de la comunicació, i hi havia assignatures que tenien a veure amb ciències de la informació, que tenien a veure amb altres coses, no? D'audiovisual, etc. Sí, la vaig fer. Sí, pues això. Però la meva intenció era fer cine en aquells moments ja. I jo vaig descobrir que volia fer cine des de molt petit ja, sí. Passa que, evidentment, era una, com es diu això, una il·lusió, un nom, un projecte. No, una cosa impossible, una utopia, no? Bueno, jo crec que es fan coses molt diferents, com sempre, diguéssim. I ara es fan moltes coses que et diria quasi experimentals, aprofitant sobretot les noves tecnologies i els nous formats i els nous tipus de relació que hi ha entre espectador i producte, diguéssim, no? Quan parlem de producte m'estic referint a continguts. A través d'internet, YouTube, és a dir, que tothom pot fer pel·lícules, difondre-les, etc. Tot això fa que canvi molt la relació espectador-contingut i fa que hi hagi molta experimentació. És a dir, el que va ser una mica al principi del found footage de les pel·lícules fetes amb càmera a l'ombra o tal, Rec era una d'elles, que curiosament ja hi havia antecedents molt anteriors, com l'Holocausto Caníbal, no? Però bueno, la nova moda, jo crec que la va instaurar el projecte de La Bruja de Blair, que era ja la primera pel·lícula feta a càmera a l'ombro, però una mica dintre de l'universo de lo que és... Sí, però una mica ja dintre de l'universo reconeixible de l'espectador, de, esto es lo que hago yo en casa, no? Holocausto Caníbal era una història que havia estat gravada per uns personatges, però en aquella època ningú podia gravar, no era una cosa normal gravar. Per tant, era una cosa llunyana. La diferència amb The Blair Witch Project és que tu veus la pel·lícula i dius, hòstia, uns chavales que han gravat com ho hago jo, con mis amigos, con mi càmera, con mi telèfon. No? Aquesta és la identificació que va crear una nova moda, diguéssim. No? Nosaltres vam tenir això immediatament després, des dels primers després del Blair Witch Project. I també vam intentar fer una aportació nova, que era el temps real, diguéssim. No? És a dir, una pel·lícula que estava explicada a càmera a l'ombra, però en temps real. No és que havíem trobat una síntesi tal i qual, no, era en temps real i això implicava l'espectador a dintre de la història, és a dir, la història succeeix mentre tu l'estàs veient, no? I això crec que en aquest sentit vam ser una mica pioners. Però, per exemple, aquesta experimentació ara s'ha tornat ja, crec que una reiteració, és a dir, ara ja cada pel·lícula nova que surt de found footage a mi m'interessa menys, diguéssim, no? Per una banda hi ha aquesta via d'experimentació que també s'esgota, i per una altra banda hi ha una narrativa més clàssica que a mi m'atrau especialment i que és fer servir el llenguatge convencional del cine per explicar grans històries, no? Diguéssim.
La historia es, REC fue una idea que tuvimos Paco y yo, pensando de qué manera podíamos inventar una película especialmente eficaz de terror, ¿no? Fantaseando un poco. Me recuerdo que en una terraza tomándonos un café. Y se nos ocurrió, pues, es esto. En tiempo real, implicando, basada mucho en los reportajes de televisión, que el espectador conoce, etcétera, etcétera. Pero no, no, en nuestra fantasía, la idea era hacer una película hecha así, primero para ser especialmente terrorífica, especialmente eficaz en lo terrorífico, y al mismo tiempo para ser especialmente barata, cuando digo barata, asequible, para poder producirla nosotros mismos, Paco y yo. Lo que pasa es que luego, a medida que nos íbamos entusiasmando, tal y cual, nos dimos cuenta de que, bueno, que al final todo vale un dinero y que nosotros no íbamos a poner ese dinero. Y entonces cuando fuimos a Julio y le dijimos, oye, Julio, hemos tenido una idea, que es esta, y lo especialmente guay de esta historia es que si funciona es perfecto porque es muy barata. Su filosofía es de ser una película muy barata. Y entonces Julio es cuando dijo, perfecto, vamos allá. Le gustó la idea y le gustó que fuera muy barata. Y entonces dijo, vamos allá. Entonces lo que pasó es que hicimos la peli y cuando la peli estuvo hecha, la peli no tenía muchas pretensiones, digamos. La peli era un experimento y a ver si nos sale bien. Y de pronto la hicimos y entonces la presentamos en Venecia, no, en Venecia primero, y fue la hostia, digamos. Y entonces ahí dijimos, guau, cuidado, cuidado con esto. Y entonces ahí empezó todo. Empezó Sitges y tal, y se acabó convirtiendo en una película conocida en todo el mundo, y además enseguida tenía críticas en una de las películas más terroríficas de la historia, tal. Entonces flipábamos, por decirlo, coño, ¿qué hemos hecho aquí? Tal. Y eso, entonces empieza a funcionar, es una rueda, estamos en una industria, empieza a funcionar, y de ahí aparece la idea de hacer REC 2, que tampoco es una idea especialmente crematística, es decir, no es decir, oye, vamos a seguir explotando esto para sacar dinero, también, pero sobre todo era, hostia, esto ha sido tan guay, que de pronto se nos ha ocurrido, ¿y si hacemos la segunda? Porque todos estamos entusiasmados, los espectadores y nosotros. O sea, hicimos una segunda, hostia, genial, vamos a hacer la segunda, tal, funcionará, tal. Entonces nos vamos animando. Y esta bola que dices tú, es una bola que se crea más por entusiasmo que por otra cosa. Llega hasta hoy, y a la bola hoy ha llegado abajo. Ah, porque la 4 es la última ya. Ya no hay más nieve. Es muy difícil espantar a la gente. Y a la gente me es fácil y me es difícil, ¿eh? Pero es molt difícil. Saps? És difícil tot, eh? Vull dir, que en el cine tot és molt difícil. Espantar, fer riure, fer plorar, tot és molt difícil. Per tant, fer por també. Però, curiosament, saps què és el més difícil? Saps quins són els espectadors més difícils d'espantar? Els espectadors més difícils d'espantar són els que diuen no, jo una de terror no vull haver-la perquè no puedo. I llavors aquests, que serien els més fàcils, són els més difícils perquè no van. Però són covardes i no van. És a dir, que no van, no els pots espantar. I això fa molta ràbia. Perquè dius, hòstia, aquest seria l'hòstia que estigués al cine. Però aquest, no, és que jo no puedo, no van. Aquests són els més difícils d'espantar. Que dius, hòstia, doncs aneu una vegada, encara que sigui. No van. Tots. Pensa que cada pel·lícula que fas és un projecte molt important a la teva vida. És un projecte al que hi dediques un any i mig de la teva vida, però a tope. I la teva vida és això durant un any i mig. És a dir, quan jo vaig fer el Sense Nom, la meva vida era el Sense Nom un any i mig. I després la següent peli era un any i mig, era la meva vida també. I curiosament, cada nova pel·lícula és la teva vida en aquell moment, però les altres que ja has fet continuen sent també la teva vida. I llavors, de totes has gaudit molt, no? És veritat que REC, per les característiques del rodatge, va ser una pel·lícula amb la que vam gaudir molt. Va ser molt divertida de fer, per tots, eh? Llavors, no, és que si un director de cine, bueno, no sé si un director de cine en general, jo, a més de dirigir pel·lis, jo sóc un espectador. O sigui, jo crec que primer sóc un espectador i després sóc un director de cine. Aleshores, jo quan faig una pel·lícula em poso en el paper d'espectador, perquè ho sóc. I jo sé com reaccionaria, i, saps? Sóc jo qui es posa en el paper d'espectador. Perquè sóc un espectador convencional, sóc un espectador normal. Jo quan vaig al cine no sé que al cine i analitzo els plànols. Moltes vegades diuen, no, és que tu les pel·lícules que ara les deves veure d'una manera... No, jo les veig igual. Així, jo menjo palomites al cine, perquè m'entenguis. A mi m'agrada veure les pel·lícules amb les palomites.
Perquè forma part de la cerimònia, diguéssim, no? La cerimònia és... Bueno, no necessàriament, eh? Cuidado. Però que per mi és una cerimònia especial i ja me sec allà, me olvido del mundo i me como las palomitas i disfruto d'una cosa i ho veig com un espectador. Per tant, jo sóc un bon... com has dit? Conillet d'Índies? Sí. Jo sóc un bon conillet d'Índies per mi mateix.